Final Cut 10 té una forma particular d'organitzar el nostre flux de treball. Fem-li una ullada. La biblioteca és la unitat màxima d'organització que engloba la resta. Per tant, contindrà tot el material que importem més el treball que se'n derivi. El següent en l'escala serien els events. Tota acció que fem dins la biblioteca, com importar material o començar a treballar a la timeline, necessita d'un event associat. Tenir diferents events pot ser útil per tenir la informació compartimentada. Els events poden contenir material importat, projectes o ambdues coses. Els projectes són la unitat mínima de treball i ens ofereixen una timeline on començar a muntar i tallar clips. Per poder començar a treballar, necessitem crear una biblioteca o obrir-ne una d'existent. Podem crear una biblioteca des d'Arxiu, Nou, Biblioteca i obrir-ne des d'Arxiu, Obrir biblioteca, o bé clicant la icona Obrir biblioteca. Per defecte, al crear una biblioteca, aquesta és internalitzada, és a dir, és un arxiu autocontingut que conté els renders, arxius optimitzats i proxys. Mitjançant les propietats de la biblioteca, tenim l'opció de deixar aquests últims a carpetes externes. Això es coneix com una biblioteca externalitzada. Les propietats de la biblioteca es poden modificar en qualsevol moment, però hem de recordar que perquè els canvis s'apliquin retroactivament al material que ja hem importat, cal pulsar el botó Consolidar. Entendre i aplicar correctament les propietats de les biblioteques ens permet, per exemple, guardar-les o compartir-les de manera que ocupin el mínim d'espai possible. Junt amb la biblioteca, se'ns crearà un event amb la data del dia. Podem renombrar-lo amb la tecla Intro o crear-ne de nous clicant Arxiu, Nou, Event o pulsant Alt+N. Per crear un projecte, anirem a Arxiu, Nou, Projecte o pulsarem Command+N. Se'ns preguntarà a quin event volem crear-lo i amb quines propietats. Hem de tenir en ment les propietats del nostre projecte en relació als bruts i al producte final que volem obtenir. Per exemple, si el nostre producte acabat ha de ser Full HD i 25 fotogrames, ens estalvia feina crear un projecte amb aquesta resolució i framerate. Si volem modificar les propietats del projecte més tard, podem utilitzar l'Inspector per a tal finalitat. Command+I o Arxiu Importar Contingut ens obrirà la finestra d'importació. Aquí podrem navegar fins trobar els arxius o carpetes que vulguem importar. Se'ns obrirà un diàleg que ens preguntarà com i a on importar el material. Volem fer una còpia del material a la biblioteca o bé deixar-lo on és. Volem transcodificar el material i fer-ne proxys. Aquesta opció ens permet crear etiquetes basades en les carpetes d'on prové el material. Això és particularment àgil i útil si ja tenim el material ordenat al Finder. En el cas de vídeo i àudio, crida l'atenció la capacitat d'analitzar el material en busca d'imperfeccions. D'altra banda, aquest anàlisi es pot fer a posteriori en qualsevol moment, o sigui que podem estalviar temps a l'importació si deixem aquesta casella sense marcar. I ja està! En uns moments hauríem de tenir el nostre material importat i llest per ser classificat en detall.